quan hi ha un judici amb presos polítics amb unes acusacions injustes, no fonamentades, on l'advocacia de l'Estat manté determinades acusacions que demana, el govern català no pot entrar en una negociació. I, per tant, aquesta dinàmica l'hem anat veient en el transcurs dels darrers mesos i la seguirem veient, i més aguditzada en context electoral. Mercader. No hi ha manera que el govern d'independentistes de Catalunya no entengui que són independentistes, estan al govern i han de governar per tot Catalunya. O sigui, no hi ha manera que ho entenguin. Ja portem un any així. Ells no tenen cap dret a utilitzar la Generalitat en la seva lluita partidista. Ells tenen una lluita partidista i estupendo, que la tinguin. Però aquest joc de pati de col·legi, dir, jo no saludo el rei, després sí, després en una habitació el saludo. El que no vaig és, no surto a fora quan baixa del cotxe a saludar-lo. Hi ha alguna cosa més estúpida que hem vist els últims anys? Alguna tonteria més gran que aquesta? O sigui, si tu no vols veure el rei, no hi vagis. Senzillament dius, escolta'm, el rei ve, doncs jo me'n vaig al Penedès, d'acord? Ara, anar allà i dir, no, el cotxe no, però dintre de la reunió sí, després iré a sopar. Però què és estupidesa? O sigui, com es pot aguantar això en nom de la institució? Si a mi que el senyor Torra sigui així, em té poc preocupat. Ara, que aquesta manera de ser arrossegui el govern de la Generalitat i a totes les institucions, això sí que ho trobo greu. També trobo greu que el govern d'Espanya i el rei no vagin a visitar l'estat de Catalunya perquè no hi ha Torra. Bé, doncs que hi vaig igualment. És que Torra no hi és mai en el seu lloc. O sigui, quantes reunions s'ha hagut de suspendre perquè ell té que anar a Madrid a una cosa de partit? Ens imaginem que els governs de França, d'Espanya o del món suspenguessin consells de ministres perquè tenen un acte de partit? El que diríem tots plegats? Ens posaríem les mans al cap. Aquí no, aquí ho trobem normal. Aquí ho trobem normal. Si no sap entendre això, hauria de dimitir. O sigui, a veure que comença a ser urgent que Torra dimiteixi per la falta de respecte a la Generalitat. O sigui, és molt gran el que fa Torra amb la Generalitat. Aquesta utilització partidista és molt gran. No l'havíem vist mai a Catalunya, ni en els temps grandiosos de Pujol, que semblava que era casa seva, no se li correia fer el que fa Torra. Torra i Colau, jo crec que són persones que no són conscients del que tenim entre mans. 110.000 persones durant una setmana, 600 milions d'euros, dotzenes d'empreses que concentren la seva facturació en l'àmbit firal, en l'àmbit del transport, en l'àmbit dels serveis, en aquesta setmana de l'any. Tot un univers de startups que els darrers 14 anys ha anat creixent a Barcelona amb una nova tipologia d'economia que ha generat ocupació, crea ocupació de qualitat a l'entorn del mobile. I ells l'únic que fan és comportar-se com a militants d'un partit i ser persones que no assumeixen les seves responsabilitats. Realment tenim sort de que ve el rei i fa el paper de representació de tots plegats que li pertoca en representació de tothom. Tu deies, tindrien que haver anat a l'estand de Catalunya. No, és que hi ha un problema diferent. És que si ells van a l'estand de Catalunya no hi havia ningú per atendre'ls i per explicar-los res. O sigui, des de la Generalitat s'ha boicotejat la presència de la comitiva d'autoritats en l'estand de Catalunya. Per tant, s'ha perjudicat a tot aquest univers de startups que ha crescut aquí a l'entorn del mobile. Però, darrera cosa i la més important, vèiem la intervenció en els talls del començament de la ministra Batet, dient diàleg, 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 diàleg. I jo estic d'acord. Jo crec que el diàleg sempre és la solució a tota mena de conflicte. El problema que té la proposta de la senyora Batet i, per tant, de Sánchez, és que, a l'altra banda, com estem veient, no hi ha ningú disposat a dialogar de res en sèrio. Ho hem vist també en els talls de vídeo. Presenten un pressupost que no està aprovat per al Consell Executiu de la Generalitat, que no s'ha tramitat parlamentàriament, no tenen capacitat de gestió de res. No només són sectaris des d'un punt de vista de la confusió, com si això fos una república democràtica popular abans dels 80 i abans de la caiguda del mur de l'Europa de l'Est, sinó que, a més, són persones no competents per la gestió de qualsevol mena de tema, per petit que sigui. Em sembla molt bé que davant una trobada on hi ha la figura del rei que s'ha posicionat clarament a nivell polític i partidista, i així ho va fer-ho després dels fets d'octubre, em sembla bé que se li recordi
que aquí a casa nostra tenim presos polítics i hi ha polítics que han hagut de marxar a l'estranger, que s'han hagut d'exiliar fruit d'una justícia que, en lloc d'impartir justícia, doncs sembla que fa de persecutor, aquells que persegueixen idees, no? Jo crec. Aleshores, em semblen encertades les paraules de Torra, perquè el problema que tenim és que hi ha un cap d'estat, que és el rei, que en lloc d'intentar vetllar per el que seria doncs, el diàleg i la trobada entre els diferents pobles de l'Estat, el que fa és posicionar-se justament amb aquells que a Catalunya, amb el procés i amb el referèndum d'octubre de l'any passat, doncs van optar per la repressió. Jo crec que, en general, les institucions espanyoles, sobretot el govern Sánchez, té una enorme paciència i la va infinita, fins que va arribar, diguem-ne, al moment, diguem-ne, que va haver de trencar les converses, perquè jo crec que era insostenible l'apel·lació constant al dret a l'autodeterminació. Torra i Colau, mira, divendres van presentar les xifres per part d'una empresa del que havia sigut el balanç de la creació i sortida d'empreses a cada una de les comunitats autònomes que hi havia a Espanya. Durant l'any 2018 han sortit de Catalunya 2.250 empreses com a saldo total, que ha suposat una facturació de 15.000 milions d'euros, que això connecta perfectament amb les xifres que ha donat BBVA Research, que és el centre d'estudis del BBVA, 15.000 milions de facturació, 2.250 empreses. Quan veiem a Torra i a Colau fent aquestes coses, quan veiem en els militants del partit del senyor Torra ahir cremant banderes i fotos del rei a la porta on es feia el sopar de començament del Mobile, el que queda clar és que els responsables de la marxa d'aquestes empreses, els responsables directes de la pèrdua d'aquesta facturació, que vol dir empreses que deixen de donar serveis, i els responsables de la pèrdua d'aquesta ocupació són l'independentisme i Colau. I per tant, tot això que veiem ens pot semblar molt divertit, la foto, tal, es donen l'esquena... No, no, no. Tot això té efectes concrets sobre la vida de les persones. I l'independentisme és una màquina d'empobrir aquest país. I això és una cosa que hem d'assumir d'una vegada per totes. I quan tu deies el rei pren partit, disculpa, el rei va fer un discurs impecable en el que va dir que dintre de la Constitució i de les lleis i de les institucions hi cap tot, i senzillament el que va fer va ser palès el que era una obvietat tan òbvia com que el propi independentisme estava dient nosaltres no reconeixem la Constitució, no reconeixem l'Estatut, no reconeixem la sobirania del poble, ens ho patem tot i de forma unilateral tirem pel camí del mig. I el rei va legitimar la violència policial també en el referèndum de l'octubre. I si tant et preocupa la situació econòmica de la gent que viu i treballa a Catalunya, potser estaria bé que els partits hegemònics, partits com el Partit Popular i el PSOE, estaria bé que reivindiquessis unes altres polítiques econòmiques i socials per part d'aquests partits, si tant et preocupa la situació de precarietat de la gent. Va acabar la seva intervenció recordant-li a tots els catalans que, mentre hi hagués estat de dret a Catalunya, que ell el tenia que garantir a través del govern, perquè això és una monarquia parlamentària, no és un rei absolutista que pugui dir «ahora ustedes negocien», això passava abans del segle XVIII, aquí hi hauria ordre, i això és exactament el que va succeir. Defensa un estat de dret on es pot aporrear a la gent per anar a votar en un referèndum, on es pot apallissar a la gent. Es posiciona políticament.